Hola, bona tarda. Volia fer-vos una petita introducció al full de càlcul amb el LibreOffice Calc. És un d'aquells vídeos que ja tenia fet i de fet és un dels que té més èxit, però que està una mica vellet i que a més no tenia el trastoquet i se sentia una mica malament i jo crec que us ho puc explicar una mica millor ara. Tornem-hi, doncs. És el full de càlcul del LibreOffice Calc. És del pack LibreOffice, vale? O sigui, el mateix pack que us porta l'editor de text, us porta el full de càlcul, us porta eines de dibuix, etc. És gratuït, és programari lliure i és una alternativa molt raonable al Microsoft Office. Llavors, quan obriu el programa, teniu aquí el nom de l'arxiu, el meu és sense títol encara, el nom del programa, els tres botonets de minimitzar, tancar i restaurar. I aquí hi ha tot de menús. Si heu fet servir altres eines del LibreOffice, són pràcticament els mateixos, i si esteu acostumats a l'Excel, doncs no és exactament igual, però també. O a molts programes és tot semblant. Fitxer, coses que puc fer. Obrir, tancar, desar, editar, retallar, copiar... Hi ha una pila de coses. Tot el que podeu fer ho trobareu per aquí els menús. I quan trobeu alguna cosa, fixeu-vos que al costat hi ha la drecera. Si en lloc d'obrir el menú i fer clic a retalla, faig la tecla Control i la tecla X, estic fent el mateix. Això són les dreceres. N'hi ha un munt. Hi ha gent que se les apunta i se les intenta memoritzar, però és que les teniu aquí. Si alguna no se'n recordeu, la veieu aquí. I sobretot, jo recomanaria Ctrl X, Ctrl V baixa, retallar i enganxar, Ctrl C, Ctrl V baixa, copiar i enganxar, i sobretot aquest Ctrl Z, quan us equivoqueu. I són les mateixes en molts programes, o sigui, el que us preneu un us prendrà per altres. Què més? Un menú amb diferents maneres de visualitzar coses, diferents coses que puc veure o no veure, diferents coses que puc inserir, per exemple, puc inserir imatges, puc inserir objectes Sole, són coses que també, si domineu l'edició de text o el programa de presentacions, moltes coses són repetides o iguals o pràcticament iguals. Quadres de text, comentaris, fontwork, tot això ho sona, crec. Diferents coses que puc fer amb el format. El que es veu en gris clar, que no puc apretar, és perquè ara no ho puc apretar, però si tinc seleccionades altres coses, ara tinc una cel·la on no hi ha res. Si tinc seleccionada un lloc on hi hagi altres coses, potser ja seran visibles altres botons. Estils, coses sobre el full, inserir columnes, inserir cel·les, suprimir cel·les, columnes, files, coses que puc fer amb les dades, altres eines, coses sobre la finestra i ajuda. Ajuda us agradarà. Us agradarà, seria ideal. Aquí hi ha un botonet que si apreteu us diu que és que us ho explicaré amb calma, tot això. Aquí teniu una pila d'icones que són botons de coses que puc fer, i dues fileres d'això tinc. Si algú no... Molts sabeu què vol dir, o l'endevineu pel dibuix. Si algú no ho sé, deixo el cursor quiet i m'ho diu, DS. I també em diu la drecera, Ctrl S. Fixeu-vos que aquest botó apareix el punt vermell si no he desat, si he escrit alguna cosa i no ho he desat. Apreto, ara no passo a desar-ho, però el botó vermell us recorda que teniu canvis per fer. Imprimeix, fixeu-vos la tercera, Ctrl P, i tot això està per aquí dalt, i tot això es pot configurar. Si algun botó no el feu servir mai, el podeu treure. I si alguna cosa la feu servir molt i està pels menús, però no està per aquí els botons, la podeu posar. Ara bé, quan esteu aprenent, jo recomano que no toqueu gaire la configuració del programa, perquè si no, després no trobeu les coses igual que en els vídeos o igual que a classe. Tot això són coses de format que s'assemblen molt a altres programes. I aquí està el xitxa. També teniu la barra lateral aquesta típica del LibreOffice. Apreto les diferents coses i són com altres menús. Moltes coses que puc fer per aquí també les puc fer per aquí dalt. Però no us oblideu que teniu la barra lateral i que sovint és el més còmode. Ara, però la tanco. Aquí sota tinc una mica... Aquí hi ha els diferents fulls que tingui oberts, ja en parlarem. Les informacions de l'idioma, d'on estem. Si tinc diverses coses seleccionades, automàticament la suma i fa la mitjana. I aquí teniu el zoom. M'hi puc acostar i m'hi puc allunyar. Ja en parlarem també de tot això. Aquesta és la part important, que fins ara
Fins ara era morralla. Aquesta cel·la, o sigui, tinc una graella amb columnes i files, de manera que cada cel·la està perfectament identificada per la seva columna i la seva fila. Aquesta que tinc seleccionada ara, endevineu com es pot dir? Doncs es diu C4. Aquesta d'aquí es diu B1. Aquesta d'aquí es diu A7. Vale? M'ho poso aquí, Puc posar-los nom, ja en parlarem també. Vale? Una cel·la pot tenir un nom i em puc referir amb ella pel nom que li posi. Per exemple, resultats primer trimestre. I així, quan l'impliqui en alguna fórmula, puc fer servir el nom que he posat sense tenir que fixar-me o recordar-me d'on està. Però en principi, per les seves coordenades, també queda tot perfectament identificat. I a dintre de les cel·les puc escriure text o puc escriure números. Quina diferència veieu a simple vista entre el text i els números? Mireu que el text està alineat a l'esquerra i els números estan alineats a la dreta. Això es pot canviar, però és guai que m'ho posi així. Per exemple, si poso 4,3 o poso 4,3 així, mireu, aquest 4,3 no me l'ha identificat com a número, l'ha identificat com a text. És a dir, el programa està configurat perquè l'apòstrof no el consideri com una coma decimal. Llavors, podeu configurar-ho perquè això sí que us ho consideri una coma, però ara el que volia avisar-vos era que si algun número se'n va cap a l'esquerra, compte, perquè no està considerant el número i no deixarà fer operacions, no deixarà sumar-ho, o 6.8, aquest punt no l'està considerant com la separació entre les unitats i els decimals. O sigui, això donaria problemes. Vull canviar-ho, posar coma, 4,3, 6,8. Tot el que se'n va així. Si no heu canviat l'alineació, compte, els números se'n van a la dreta i el text se'n va a l'esquerra. Però bueno, què més puc fer? Doncs la gràcia d'això és que puc fer operacions automatitzades. A la cel·la F2 escric igual D2. Mireu què farà. Apreto Enter i si selecciono la cel·la, aquí dalt veig el que he escrit abans, igual D2. Però el que apareix aquí ja no és igual D2, és igual que el que hi havia a la cel·la D2. I si vaig a la cel·la D2 i canvio i poso hola, a la cel·la F2, que segueix posant igual a D2, ha canviat per agafar el que hi havia a la D2. És a dir, el que li posi aquí apareix allà. En qualsevol cosa que escrigui aquí és el que apareix aquí. I això és molt divertit, però és encara més divertit si a més aprofito per fer operacions. A la cel·la F3 li diré que em faci la cel·la T2 més D3. I automàticament m'ha sumat aquestes dues. Apreto aquí i veig aquí dalt la fórmula que ha posat i si apreto sobre la fórmula, fixeu-vos que això és molt útil també. M'apareixen de colors les dues cel·les amb aquests colors d'aquí. Ara tant us fa. Ara sabeu, és molt fàcil trobar la cel·la D2 i la cel·la D3, però si tenim el full tot ple de números, informacions i dades, això és superútil per d'un cop d'ull veure quines cel·les hi ha implicades en una operació. Després, ara ho havia escrit amb el teclat, D2 més D3 més D4, però és molt cansat això. Fixeu-vos que puc fer també D2 més D3 més, i ara faig clic aquí i ja m'escriu ell el D4. Menys D5 multiplicat per, jo què sé, 2. Puc escriure tota l'operació així, apreto Enter i ell fa tota l'operació d'un tirón. Aquí hi ha aquesta operació en la que intervenen aquestes cel·les i quan apreto Enter veig directament el resultat. Jo estic fent operacions a l'atzar, però això va revolucionar el món del treball. Centenars de milers de persones que tenien feines avorrides se's van trobar sense feina perquè el full de càlcul ho feia automàticament. O sigui, hi havia comptables que comptaven que es passaven el dia fent operacions superavorrides. Hi ha operacions avorrides que es necessiten. Tot el que gastem, tot el que guanyem, s'ha d'anar sumant. Si tens una empresa,
necessites moltes sumes i algunes restes. I si vols fer estadística, si vols controlar, saber coses de la població del teu país, cal moltíssimes operacions avorridíssimes. Això fins a més o menys finals dels 70 es feia bastant artesanalment, i a partir del 79 va començar a haver-hi fulls de càlcul automatitzats. Primer hi havia un que es deia, sembla que era VisiCalc, després el Lotus, després l'Excel, que ho van revolucionar tot. Vale? Centenars de milers de persones van veure destruïdes les seves feines, però la bona notícia és que van sortir tantíssimes feines noves també, perquè això no és una moraleja per generalitzar, no dic que tots els avanços tecnològics creïn noves feines, que en creïn més de les que destrueixen. O sigui, el món és molt complex, cada invent caldria veure-ho. Però el full de càlcul sembla que sí. O sigui, ens va alliberar la humanitat de moltíssimes feines avorridíssimes, però ens va... O sigui, et dona el poder de les matemàtiques, et fa la part avorrida i pots ser creatiu i fer tantíssimes coses. O sigui, com a professor, per exemple, si segur que t'interessa, tenir columnes de notes i que et calculi automàticament la mitjana. I exercicis, cada exercici puntua alguna cosa, que la mitjana sigui ponderada, que algun exercici puntuï més que un altre. Tot això podries fer-ho manualment, però és una feinada. Si simplement tens un full de càlcul muntat en el que poses els números i et surten les notes, doncs millor. Vale? O sigui, és un gran invent, i la gent que no li agrada el full de càlcul és que no ho coneix, que no sap el guai que és. Llavors, us he ensenyat a fer operacions aquí. Deixeu-me també... Això són operacions que he fet normalment amb els botons de la part dreta del teclat. Sumo, resto, multiplico, divideixo. Però també puc fer servir funcions. I faré 3 vídeos amb calma amb les funcions, però, per exemple, si clic aquí suma i obro parèntesi, i aquí selecciono unes quantes cel·les separades per punts i comes, tanco parèntesi, fa la suma d'això. Igual que aquí li dic que faci la suma, li puc dir que faci la mitjana, o li puc dir que faci muntanyes de coses més o menys complexes. Li puc dir que faci una muntanya de coses, que aquí tinc, aviam, aquí estan els menús. Li puc dir que faci moltíssimes coses que ningú se'ls sap totes de memòria. Depenent del vostre sector, depenent del que us dediqueu, en fareu servir unes o unes altres. Hi ha gent que fa servir el full de càlcul moltíssimes hores cada dia i fa servir 4 o 5 funcions només. Però i no són les mateixes, depèn de la feina, poden ser unes o unes altres. També parlarem del format amb calma en algun altre vídeo, però deixeu-me en un momentet ensenyar-vos que puc seleccionar això i posar això així, i puc també pintar algunes cel·les que el fons sigui d'algun color, algunes altres siguin, jo què sé, d'un altre color, que és molt fàcil també donar-li format cookie i que quedi més vistós. Llavors, crec que com a introducció estem. Ens anem veient en altres vídeos, us aniré explicant una miqueta punt a punt com convertir-vos en experts del full de càlcul i dominar tot el seu poder, i si tot va bé, aprovar els exàmens de l'ACTIC i els projectes de Competic. Ens veiem, fins aviat.